Hola, soc la Georgina Lins, investigadora de l'IRTA, i en aquest vídeo us ensenyarem com avaluem la diversitat de flora i d'insectes pol·linitzadors en una finca de fruiters. Ens trobem ara a la finca experimental de l'IRTA Mollerussa, al Pla d'Urgell, en el qual tenim un assaig en agricultura regenerativa. La idea és de veure com les diferents tècniques d'agricultura regenerativa ens impacten tant en la flora com en la diversitat d'insectes pol·linitzadors. Per fer el mostreig de diversitat de flora i d'insectes pol·linitzadors ens farà falta un quadrat, un cronòmetre i també un full de registre de dades. El quadrat simplement l'hem fet amb un tub de PVC que ens marca una superfície d'1 metre quadrat. Per fer el mostreig de diversitat de flora i insectes pol·linitzadors, agafem el nostre quadrat, caminem per la finca i a l'atzar el llancem diverses vegades. Una vegada tenim el nostre quadrat al terra, fem l'avaluació de com aquesta coberta vegetal ens protegeix del sol, perquè pensem que un dels grans objectius de l'agricultura regenerativa és precisament la protecció del sol. Mirem, doncs, com aquesta coberta vegetal, com la vegetació viva ens protegeix aquest sol i per a tal efecte estimem el percentatge que ens està cobrint aquest sol. En segon lloc, mirem si hi ha vegetació seca i estimem també aquest percentatge de cobertura de vegetació seca i finalment donem un cop d'ull per veure si hi ha sòl nu i estimem també aquest percentatge de sòl descobert. Una vegada tenim fixats ja aquests percentatges, anem a fer una avaluació de quines són les espècies vegetals que tenim al nostre quadrat per tal de tenir la riquesa de les espècies vegetals. Anotem les diferents espècies que apareixen, per exemple, aquí tenim pícris, també tenim trèvol, una mica de corretjola i també malva. Anotem aquestes espècies i associem i estimem quin és el percentatge de la superfície que cobreixen, que ocupen cada una d'aquestes espècies. Un cop han fet aquesta estimació de la superfície que cobreix cada una d'aquestes plantes, anem a comptar el número de flors d'aquestes espècies perquè això ens donarà una molt bona estimació dels recursos alimentaris. Una vegada hem acabat l'avaluació de la diversitat de flora, començarem l'avaluació de la diversitat dels insectes pol·linitzadors. Per fer-ho, deixarem el quadrat tal com està i durant 3 minuts farem una observació estàtica dels diferents grups d'insectes pol·linitzadors que trobarem. Pel que fa als insectes pol·linitzadors, distingirem 3 grans grups, el grup de les abelles, el grup dels zírfids i el grup de les papallones. Pel que fa a les abelles, distingirem l'abella de la mel de la resta i aquesta resta d'abelles les classificarem en funció de la seva mida relativa a l'abella de la mel. Així doncs, tindrem abelles més petites que l'abella de la mel, abelles d'una mida similar a la de la mel i abelles més grans que l'abella de la mel. Pel que fa als zírfids, distingirem 2 grups. El grup dels zírfids que les seves larves són depredadores de pugons i per tant ens ofereixen aquesta doble funcionalitat, per una banda pol·linitzar i per l'altra gestionar les plagues. I l'altre grup de zírfids són els zírfids que les seves larves no tenen aquesta acció depredadora. Pel que fa a les papallones, les posarem en un sol grup. Per fer el mostreig dels insectes pol·linitzadors hem de tenir en compte les condicions meteorològiques. Serà un mostreig que l'hem de fer en dies assolellats, que no faci vent i que la temperatura sigui superior a 18 graus. Els mostrejos de diversitat de flora i insectes pol·linitzadors els podem fer al llarg de l'any per avaluar com ens canvia aquesta diversitat en les diferents estacions, però tindrem una especial atenció a la primavera. Per què? Doncs perquè és un moment molt canviant en el qual hi ha una gran abundància i diversitat tant de flora com d'insectes pol·linitzadors. Amb aquest protocol, nosaltres som capaços d'avaluar la diversitat de flora i d'insectes pol·linitzadors en finques de fruiters.